dic perquè si voleu estar tranquils, no a les 5, d'acord? Dimite, presentarà la dimissió? Oye, a les any convocada... després... Hi ha junta. Us dic lo de les 5 i mitja perquè no estigueu dues hores, d'acord? Estigueu tranquils que és a les 5 i mitja. Moltes gràcies. Després va al club i fa junta. Després de la junta... Estigueu tranquils que és aquest dos hores.